És un espai de més de 70.000 metres quadrats molt conegut a la Verneda i la Pau perquè abans hi havia una fàbrica de Coca-Cola. Ara les màquines ja preparen el terreny per construir 1.200 habitatges i diversos espais públics com una plaça, una rambla, un passeig i tres carrers nous. Han de servir per posar al dia aquesta part del barri per sobre de la rambla de Guipúscoa i a tocar de Sant Adrià de Besòs. Es la puerta de entrada al barrio, con lo cual tú cuando llegas y te bajas, por ejemplo, de un transporte público, ya sea el metro, ya sea el autobús, lo primero que ves es eso y entonces ya ves un barrio que va poco a poco cambiando la dinámica. I més que l'hauria de canviar, segons els representants veïnals que reclamen que el projecte urbanístic vingui acompanyat d'equipaments nous. Argumenten que si ara ja són insuficients, la situació empitjorarà amb l'arribada de nous veïns. Está un poco ya colapsado. Entonces, si vienen estas 3.000 personas, que más o menos es lo que calculamos de media, el tema de la sanidad pública va a estar más en déficit todavía. Y luego, además, también todo lo que es escuelas para la gente nueva. Una altra demanda veïnal és que el nou espai no oblidi el passat de la zona. Per exemple, per aquí passava l'antic camí de la Verneda. Es queda un petit rastre històric que suposo que algú senyalitzarà perquè la gent sàpiga una mica quin passat hi havia aquí. Sí, està previst incorporar nous noms de dona al nomenclàtor. L'obra disposa d'un pressupost de més de 7 milions d'euros i està previst que finalitzi el 2022.